El programa pedagògic és un dels programes que compartim amb la xarxa d'Ateneus. És un programa que treballem amb el Consorci d'Educació perquè és un programa que està molt encardinat amb l'escola. L'Ateneu treballa a través del Consorci dintre del sistema escolar. Per tant, és un sistema que està dintre del currículum escolar. No fem bolets, no fem tallarets. És absolutament imbrincat amb el sistema escolar. El que volia que aprenguessin els meus alumnes amb aquest projecte era que els objectes, el disseny dels objectes de la seva vida quotidiana té sempre una raó de ser, que el disseny respon a un ús i l'estructura respon a uns esforços, als esforços que havíem estudiat a classe. Primer teníem que fer un plànol del tamboret i després, amb les mesures, passar-ho a l'ordinador per poder-ho fer en 3D. A nivell pedagògic crec que és un projecte molt interessant pel fet de que és transversal. Hem utilitzat coneixements de totes les assignatures, pràcticament. El primer vam fer l'ordinador, vam muntar-ho tot i de repente la Zulema ens va explicar que això era un treball per fer-ho amb fusta. Tot allò amb fusta era al·lucinant per mi, l'hòstia. Després, amb l'impressora làser ens van construir amb fusta les formes dels taburets i a través d'això vam poder muntar els nostres taburets, però a mida petita. Després de veure això ens vam quedar flipats. També vam fer com un taburet normal, però de fusta. M'he sentit com que si jo vull, jo puc, molt realitzat. Aquest projecte, sortosament, sí que ha despertat alguna vocació. M'agradaria tenir la meva impressora 3D perquè m'agrada crear coses i després utilitzar-les. I a menys, amb la màquina que tu ja tenies, podies fer les peces d'una altra màquina 3D. O sigui que és molt com sostenible. Ens agradaria molt mantenir aquest projecte o d'altres amb l'Ateneu, sí, sí. Com a agent social que és també l'Ajuntament, ajuda, posa al servei de les persones, dels equips, de les comunitats, de les escoles, de qui intervingui, la possibilitat de crear plegats un projecte que tingui un fi social i un retorn social. Sí.